Bé, nosaltres no ho veiem ni tan malament ni tan bé. La veritat és que l'endeutament és molt objectiu, depèn de per què t'endeutes. Per tant, nosaltres considerem que la ciutadania, si hi ha transparència i traçabilitat dels diners, és a dir, explicar exactament per què ens endeutem, les persones ho poden entendre perquè realment els serveis públics els hem de donar. Ara bé, si ens endeutem per pagar un sobrecost d'una obra, això no té cap sentit. Si ens endeutem per fer més escoles bressols, per donar serveis necessaris per la ciutat, estic convençuda que la ciutadania ho entén i ho recolzaria. Per tant, nosaltres demanem més transparència, les finances han de ser obertes, són els diners de tothom. No és veritat el que diu el senyor Ros, en què només el 8,5% ho han pagat els lleidatans de les obres. Amb impostos municipals, sí, però és que resulta que nosaltres paguem impostos a Espanya i impostos, per tant, els ciutadans ho estem pagant tot. No val fer aquesta trampa. Estem suportant la inversió, evidentment, amb els impostos que paguem a totes les entitats. I la fiscalitat crec que ha d'estar adaptada a la situació de les persones. Montse Vergés havia demanat torn. Sí, perquè ja sabíem que aquests gràfics sortirien, aquests rànquings, vull dir... És que la tele dona, Sí, a mi m'agradaria... La candidatura d'Esquerra el que vol és tenir el rànquing en ser els primers en transparència i en poder donar... També el tinc. No, senyor Ros, la llista de proveïdors que nosaltres hem demanat... No, el rànquing de transparència el tinc, som dels més transparents d'Espanya. La transparència adaptada amb exemples com els que li posaré. Per exemple, publicar una llista de tots els proveïdors de la ciutat de Lleida perquè tothom sàpigui. En definitiva, estem gestionant els diners de tota la ciutadania i, per tant, tothom té dret a saber qui fa les coses, en qui s'encomana, quan costa això, quan se paga, quants diners es deuen, perquè vostè quan parla d'aquests 422 milions, dels 130 milions d'endeutament, el que oblidem, o vostè dirà, sí que hi ha encara morositat, però és molt petita. Això no li podem dir a un empresari que està pendent de cobrar una factura de 1.000 euros, de 5.000 o de 50.000. La crisi es comença a evitar evitant la crisi dels propis proveïdors. I en aquest cas nosaltres això li hem demanat i no ho han fet. Aquesta transparència no hi és.